i baixar el colesterol també amb els nostres hàbits. Els podem canviar la nostra alimentació. Júlia, bon dia, benvinguda. Bon dia, Elena. I no serà tan traumàtic, perquè moltes vegades sembla que si hem de baixar el colesterol... Ai, quina pena, aquell trinxat amb aquella cansalada que ens agrada tant. Què passarà, Júlia? Què passarà? A veure... Mira, en primer lloc, m'agradaria dir que s'estima que el 50% dels espanyols té el colesterol elevat i que aproximadament un 54% d'aquests que el tenen elevat no estan diagnosticats, és a dir, no saben que el tenen elevat. Què passa? Que jo la consulta... Això vol dir que la meitat de la població, més de la meitat, no es fa una anàlisi de sang per saber aquests índexs, diguem, bàsics, no? O se'l fa, però el metge no li dona el paper, no li explica... Hi ha gent que... A mi em ven a vegades a la consulta les persones, que jo veig l'analítica i dic, vostè té colesterol? I diu, ah, sí? Ah, no ho sabien. No. Carai, curiós. Això també a vegades passa, perquè no ens ho han transmès bé. Què passa? Que jo veig que la gent amb el colesterol elevat li té molta por al colesterol. Es pensa que com més baix estigui, millor, i que és com una substància, una molècula molt dolenta. Tu, Elena, tens aquesta sensació que el colesterol és dolent? Més que res, que tinc la sensació i tinc colesterol. Vull dir que tot el que m'estàs explicant m'interessa moltíssim. Doncs mira, el colesterol de per si no és dolent. El colesterol és necessari, imprescindible per la vida. Què és el colesterol? És una molècula greixosa que fabrica el nostre cos. També la ingerim a través dels aliments, però la majoria la fabriquem. I intervé en moltíssimes reaccions bioquímiques. És a dir, pràcticament en totes les funcions que fa el nostre cos internament necessita colesterol. Per tant, hi ha un percentatge de colesterol necessari. Exacte. Ara aquí ve la pregunta. Creus que hi ha un colesterol bo i un colesterol dolent? No que ho cregui, és que ho sé, perquè quan vas a fer la revisió de totes aquestes anàlisis et diuen del bo estàs bé, però del dolent una mica massa elevada. Llavors, clar, ja sabem que hi ha un bo i un dolent. Doncs mira, en realitat només hi ha un colesterol. Ah. Què li passa a aquest colesterol? Jo he volgut exemplificar, la sang seria l'aigua i el colesterol seria el greix. Sí. El colesterol, igual que l'oli amb l'aigua, no s'hi ha bé. És a dir, el colesterol no pot viatjar per la sang perquè la sang és un medi aquós i el colesterol és un greix. Llavors, com ho fa el colesterol per viatjar per la sang? En cotxe. Cotxe. Són lipoproteïnes, jo les he simbolitzat amb un cotxe. I aquí és on parlem de colesterol bo i colesterol dolent, en funció de a quin cotxe viatja el colesterol, que sempre és la mateixa molècula. El colesterol bo, que li diem bo, que l'he simbolitzat amb el cotxe verd, és el HDL, tothom que tingui l'analítica a casa ja la pot buscar per veure quin és. Per què diem que aquest colesterol és bo? Perquè aquests cotxes sempre van direcció al fetge. I quan arribin al fetge, saps què passarà? Els gastarem, es destruirà. És a dir, és un colesterol que mai ens podrà provocar malalties perquè és un colesterol que va camí a ser utilitzat, a ser gastat. Molt bé. Què passa amb el colesterol LDL o l'anomenat colesterol dolent? Són cotxes que no porten rumb. Estan contínuament donant voltes per la sang, donant voltes per la sang. Quan una cèl·lula necessita colesterol, l'agafa i desapareix. Què passa quan hi ha molt cotxe viatjant i poca cèl·lula utilitzant, doncs que es va acumulant. És com quan ningú vol agafar un taxi, tots els taxis van parant allà a la parada. Això seria l'arteriosclerosis, és a dir, arriba un moment que el cotxe diu, mira, jo per què he d'estar donant voltes si ningú em fa servir? Aparco, freno de mà. I aquest cotxe aparca, o un altre vermell aparca, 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 i aquí és on, per un costat, ens pot pujar la tensió arterial, perquè el forat que queda dintre les artèries cada cop és més prim, i la tensió puja. Per un altre costat, si n'hi ha molt, pot arribar a taponar directament un vas, i aquí és on tenim un infart o un ictus, o també pot passar que un tros d'aquests cotxes acumulats es desprengui, per exemple, 4 o 5 o 10 o 20 cotxes es desprenguin, comencin a viatjar i això seria un trombo. Llavors, aquí ve el perill que hi hagi massa LDL. És bé el perill a nivell cardiovascular. Jo et volia preguntar en aquest punt, perquè quan parlem del que n'hi ha massa, és a dir, a nivell de laboratoris, volia saber per què ha canviat tant el barem. És a dir, durant molts anys, fins a 200, no era colesterol. Ara no és colesterol, potser fins a 200 o al revés, era fins a 220. Era fins a 250, o 250, ara 220, ara 200... És a dir, això no és com les peces de roba, que ara una marca decideix fer-les més petites, fer-les més grans, i t'atabalen una mica i dius, ara abans era el 40, ara soc la 36. A veure, on som? El colesterol...
hi ha d'haver un barem que dius, en sang, aquest barem és perillós. Per què ha anat canviant això tant? Perquè no es coneix. És a dir, el barem ens l'hem d'inventar, l'hem de posar, no està... Llavors, com es fa? Fent estadístiques. S'agafen diverses persones, es mira quins són els seus nivells de colesterol i quines malalties tenen. I en funció d'això es posen barems. Si es veu que la majoria de persones amb un colesterol més elevat de 250 acaben tenint malalties cardiovasculars, doncs llavors diem, ep, aquest valor és perillós, perquè estadísticament acaben passant coses. Llavors, clar, la ciència va evolucionant, es van fent més estudis i es van actualitzant els baremos, perquè cada cop en sabem més. Molt bé. Moltes vegades també et diuen, ah, si el teu pare en té, ah, doncs això és hereditari. Ah, doncs, i què passa? És el mateix colesterol, és a dir, és colesterol. És sigui colesterol. Hereditari, no hereditari, sigui perquè mengem molt trinxat o sigui perquè mengem molta cansalada, és a dir, és colesterol igual o és diferent si és hereditari? No, el problema de que sigui hereditari és que és més difícil fer-li front només amb els hàbits i moltes vegades necessitem medicació. Però no vol dir que si sigui hereditari no podem fer res, no? Perquè hi ha gent que a vegades diu, no, com que és hereditari, jo ja... Aquí no, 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 podem fer moltes coses. Doncs som-hi, anem a veure què podem fer, perquè ens has portat uns quants exemples a nivell de nutrició. Sí. Que serà interessant que... Abans d'entrar amb la nutrició, l'exercici físic. Sí. Hem de, per baixar el colesterol i pujar el colesterol bo, hem de fer exercici físic cardiovascular, aeròbic. És a dir, anar amb bicicleta, nedar, caminar, córrer... Aquest tipus d'esport és el que fa treballar el cor i ens va bé. A nivell alimentari, consumir, si pot ser diàriament, aliments amb omega-3. L'omega-3 és un greix vegetal que el nostre cos no és capaç de fabricar, o sigui, sí o sí l'hem de prendre a través de l'alimentació, i que s'ha demostrat que ajuda a augmentar el colesterol bo i, per tant, ens baixa el dolent. On trobem omega-3? El peix blau, com el verat, fruits secs, com pot ser les nous, i llavors de xia, que recordem que les hem de rehidratar. Sí, perquè si no costen de prendre. De tota manera, si no... pel que sigui, no prenem verat o no prenem nous o chia, podem prendre'ns una pastilleta omega-3 i fa la mateixa funció o no és el mateix? No és el mateix. En primer lloc, tota aquesta suplementació l'hauria de recomanar un professional de la salut. És molt difícil, per no dir impossible, a través de l'alimentació fer un excés d'omega-3, però a través de càpsules sí. Sí. Llavors, quan ja estem prenent càpsules, és veritat que potser tenen un efecte inclús igual, similar o inclús major que a través dels aliments, però també poden haver-hi altres perills. Per exemple, l'omega-3 pot interferir en temes de coagulació sanguínia. Si prenem dosis molt elevades d'omega-3 i ens han d'operar, per exemple, l'hem de deixar de prendre abans perquè després pot ser que no cicatritzi bé la ferida. Vull dir que la suplementació, ojo. D'acord. Per tant, a través dels aliments és efectiu i mai serà perillós. I això dius diàriament? Diàriament omega-3. No vol dir cada dia peix blau, però pot ser cada dia nous, o el dia que no fem nous fem llavors de xia, podem fer peix blau 3 cops a la setmana, 2 cops a la setmana... Déu-n'hi-do quants deures ens estàs posant. Va, va, seguim. També tenim les llegums. Clar, aquí he posat com dos grups d'aliments, per un costat aliments rics en fibra i per un altre costat aliments vegetals que tenen un to amargant. Els dos tenen la mateixa funció i és ajudar-nos a eliminar el colesterol a través de la femta. Això una mica així. Però la bilis és un suc que fabrica el fetge, que ens ajuda a digerir els greixos. Per tant, cada cop que mengem, la bilis va cap a l'intestí per digerir. I la bilis és superrica en colesterol. Què passa? Que si mengem aliments que ens ajuden a fabricar més bilis, com són els amargants, i agafem aliments que ajuden a augmentar el trànsit intestinal, com són els rics en fibra, el que aconseguim és que aquest colesterol se'n vagi bater avall. Per tant, fibra, la pell de les fruites, també? Les fruites, menjar-les amb pell, les que es pugui, una taronja, una mandarina, no? Per això hem posat l'exemple de la poma i la pera, que són fruites que a l'hivern en tenim i molts cops les pelem i les hauríem de menjar amb pell. Molt bé. El pa, sempre sí que puguem integrar. Integral. Aquí no sé si es veu en càmera, però això és un pa tipus pagès integral. I he posat d'exemple les llegums, que també podríem posar pasta integral, arròs integral, quinoa, és a dir, totes les coses riques en fibra. Quan ens hem de medicar si aquest colesterol no baixa? Mira, l'OMS recomana, un cop tenim el diagnòstic d'un colesterol elevat, donar-nos un marge almenys d'un any de canviar hàbits alimentaris i hàbits de salut, a veure si aconseguim baixar. Si en un any d'esforç no aconseguim estar en un valor segur
o que el metge considera que és... bueno, que no pots estar en aquests valors perquè poden haver-hi malalties derivades, no?, d'aquest colesterol, llavors aquí és on hauríem de començar a medicar. Però abans de medicar, sempre primer treballem els hàbits alimentaris i els hàbits esportius. I l'alcohol pot jugar algun paper en tenir un colesterol elevat o no? Sí, hi ha molts aliments o begudes que poden interferir en pujar el colesterol, la seva eliminació, en què el cos tingui tendència a fabricar-ne més, però crec que ens hem d'intentar concentrar en el que hem de fer, no tant en el que no hem de fer. Ens passem el dia escoltant, no pots menjar això, no pots menjar l'altre, no pots beure això, no pots beure l'altre, i crec que potser serà més... Integrar, més... Sí, potser serà més efectiu que comencem a integrar les coses que sí hem de fer i a poc aniran desplaçant les coses que no. Ho hem explicat d'una forma molt gràfica, el colesterol bo, el colesterol dolent... Què ho fa que un puja i l'altre baixa? És a dir, això es pot anar alternant? Pot ser que durant una època el bo estigui elevat i per tant això està molt bé i no ha de ser preocupant, el dolent baix, però al cap d'un temps sigui a l'inrevés, i per què? Clar, aquí l'important és no fixar-nos en el colesterol total, que va molt relacionat, no? Ara, per exemple, la persona que m'estava posant el micròfon abans d'entrar em deia jo el tinc bé, el tinc a 201, no? I això no vol dir res. Perquè potser el dolent el tens elevat. O no. I el sumar... O potser pots tenir el colesterol a 220 i que tinguis el colesterol bo molt elevat i el dolent estigui bé. Llavors, el colesterol total en si, sí que ja en veremos i ens sortirà l'asterisc a l'analítica de sang, però no és indicatiu realment de què està passant. L'indicatiu és mirar el LDL i l'HDL. Per això també a vegades hi ha una fórmula quan el metge diu el bo compensa el dolent. Sí, no sé si et sona aquesta tant, frase. Si em sona. Sí. Bueno, fan com una divisió i miren quant bo hi ha, per tant dolent, i per tant el risc d'esteriosclerosi és més baix. Bueno, això és més difícil de calcular, però jo sempre recomano que qui tingui l'analítica a la mà, que el LDL, que és el que li diem dolent, no passi de 130. Per mi aquest és el bo. El barem. Sí. I el colesterol bo es recomana que estigui per sobre de 40 i és especialment protector o cardioprotector quan està per sobre de 60. Però, clar, hi ha persones, per exemple, esportistes... jo he vist analítiques de sang de pacients meus que corren maratons o que fan triatlons, que el colesterol bo el tenen a 100. Imagina't. O el tenen a 90 i pico. Això és boníssim. Això és fantàstic. Clar. I després els hi surt l'asterisc, perquè clar, el total... Clar, els hi surt l'asterisc, però és el bo. Clar, clar. Llavors, hem de tenir en compte... Com es compensen l'un i l'altre. Exacte. Exacte. Júlia Ferrer, moltes gràcies. Gràcies. Prenem nota, i aquest 130 del colesterol dolent estarem molt alerta de no superar-ho. Que vagi